Hola, hola, us fem una altra proposta. Amb les figures que hem fet l'activitat anterior i una mica diferents, anem a saber quantes desenes hi ha a cada figura. Per exemple, a la figura número 1, quantes desenes hi deu haver? Si hi ha un 10 i un 10, quantes desenes penseu que hi ha? Són dues desenes? Molt bé, doncs va. Ara us ensenyo la figura número 2. La figura número 2, hi ha aquests reglets. Quantes desenes hi ha? I si no hi ha cap desena, quantes unitats falten per fer la desena? Ho teniu? Ho podeu escriure. Que ens n'anem cap a la figura 3. A la figura 3, hi ha alguna desena? I si no n'hi ha cap, quantes unitats falten per arribar a la desena? Ho escriviu i si us falta temps poseu pausa al vídeo i continueu, que no hi ha cap pressa. I ens n'anem cap a la 4. A la 4 tenim aquests reglets. Quantes desenes hi ha? Quan ho hagueu pensat, ho mireu bé i ho escriviu en el paper. I ja ens n'anem cap a l'última figura. Aquesta. Aquí n'hi ha unes quantes. Quantes desenes hi ha? Estic una mica despistada entre figures i desenes, eh? Quin lio! Quantes desenes hi ha a la figura 5? Quan ho tingueu tot apuntat, ho guardeu i ens ho ensenyeu. Adeu, adeu!